Hola, soc Víctor Borràs i em presento a l'alcaldia de Tavernes. Tenim un equip per treballar amb força, ganes i il·lusió. Anem a canviar tavernes. Soc Aurora Ábalos. Després del 24 de maig hem de ser protagonistes de la nostra pròpia pel·lícula com a poble. I Víctor Borràs és el millor director per això. Soc Aurora Ábalos i no vull tornar a viure pel·lícules roïnes com fins ara en este poble. Hola, soc Salvador Blasco. Estic amb Víctor Borràs perquè, com ha quedat demostrat estos anys que ha estat en el govern, amb serietat, honradesa i eficàcia ha sigut capaç de capgirar l'economia del nostre poble. Persones així són les que fan falta en este poble, amb Víctor Borràs. Soc Sergio Llenares, soc Chapo i estic amb Víctor Borràs. Les coses poden canviar a Tavernes el 24 de maig. Depèn de tu.